Hola, el principal problema dels valencians no és la corrupció, com molts pensen. El principal problema dels valencians és el mal finançament. Hem hagut d'esperar un canvi de govern per a que per fi se sent a parlar d'aquest problema. Portem anys rebent molt menys del que ens correspon. Hauríem de rebre tot el que paguem d'impostos i, a banda, una compensació, perquè som un territori més pobre que la mitjana de l'Estat. Així i tot, acabem pagant i molt. Per exemple, en 2016, els valencians rebrem 384 euros cadascú menys del que ens correspon. Això implica 1.921 milions d'euros, amb el que es podria construir 5 hospitals com el de la Fe. A Algemesí ens correspondrien 28 milions d'euros més. Tenim en compte que el pressupost municipal és de 18 milions. No demanem ja que ens compensen, demanem només que no ens lleven el que és nostre. Tots els informes encomanats i el propi Ministeri reconeixen aquest problema, però no fan res per solucionar-lo. Ens passa com a Robin Hood, però al revés. Ens lleven a nosaltres, que som els pobres, per a donar a territoris més rics. Més Algemesí demanarà al proper plenari una solució urgent a aquest problema, amb mesures concretes com la creació d'una hisenda pròpia, tal com diu l'Estatut, compensacions econòmiques, estudiar quina part del deute enorme que tenim correspon al mal finançament i exigir no tornar-lo, però sobretot exigir un canvi en el model de finançament per a que siga just per a tots els territoris.